lliure i lluminosa i alta. Gràcies. Com haureu pogut veure, aquí a l'esquerra hi tenim una persona que potser molts no coneixeu. Es diu Roser Reverter, i és la nova veu melòdica d'Ares de Mar. Amb ella hem aconseguit trobar un punt en el que podem cantar els poemes. No jo, perquè jo no sé cantar, però per això l'hem trobat amb ella. I aquest punt és ara. El poema que cantarem ara és de Vicent Andrés Estellés i es diu M'aclame a tu. I m'agradaria molt, abans de que comencés la cançó, fer un petit homenatge i un petit record, primer a la persona que el va musicar i el va donar a conèixer, que era l'Ovidi Montllor. I segon, a tota aquella fornada de cantautors dels anys 70, en els que, després de 40 anys de dictadura, en què el país no es coneixia la poesia de molts autors com Papaseit, Ausiàs Marc, Salvador Espriu, Vicent Andrés Estellés, etc., ells, Raimon, Lluís Llach, Serrat, Ovidi, etc., van agafar aquests poemes i els van musicar. I gràcies a allò potser avui estem aquí nosaltres, dos joves de 20 anys, 21, perdó, i una de 19, cantant poemes. Sense ells segurament no seríem aquí. Amb ells va aquesta cançó, un homenatge a ells, i M'aclame a tu, de l'Ovidi Montllor. M'aclama a tu, mare de terra sola, arrapa els teus genolls amb ungles brotats, invoca un home secreta consigna, mare de pols, segresta d'esperança, mare de pols, segresta d'esperança. Mentre el gran foc o la ferocitat segueix camins, segueix foscos camins, m'agafa tu els que més estimava i canta el jorn del matí il·limitat, i canta el jorn del matí il·limitat. Ancla camí, el pregon idioma, un alfabet fosforescent de pedres, un alfabet sempre amb la clau al part, el net destí, la sendera de llum, el net destí, la sendera de llum. Sempre de nit il·luminat en tret, un vell futur, una busta contrada, seràs el vent que em fa pujar al mar, seràs el sol i seràs la collita, seràs la fe i la medalla oculta, seràs l'amor i la ferocitat, seràs la clau com a tots els parts, seràs la llum il·limitada, seràs confia on l'aurora comença, seràs forment a escala il·luminada. Seràs l'ocell i seràs la bandera, l'himne fecund del retorn de la pàtria, tros esquinçat de l'emblema que puja. Seràs l'ocell i seràs la bandera, seràs l'ocell i seràs la bandera. Jo pujaré piament els graons i en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. Jo pujaré piament els graons, jo pujaré piament els graons. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré
Gràcies. Gràcies. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Feroçment ens amàvem des del matí fins a la nit. Tot ho recordo mentre vas estenent la roba. Han passat anys, han passat molts anys, han passat moltes coses. De sobte, encara em pren aquell vent o l'amor i rodolem per terra entre braços i besos. L'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliment i de teles. Es desperta de sobte com un vell huracà i ens tomba en terra, els dos ens ajunta i ens empeny. Jo desitjava, a voltes, un amor educat i en marxa el tocadiscos, negligentment tocant-te, ara un muscle i després el passó d'una orella. Però el nostre amor és un amor brusc i salvatge i tenim l'enyorança amarga de la terra, d'anar a revolcons entre besos i arraps. I què voleu que hi faça? Ja ho sé, elemental. Ignorem el Petrarca, ignorem moltes coses. Les estances de Riba, les rimes de Becker. Però després, tombats en terra de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que això no deu ser que no estem en l'edat i totes aquestes i aquelles coses. I no hi havia a València dos amants com nosaltres. Que no hi havia a València dos amants com nosaltres. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Cardamans com nosaltres. En són perits ben pocs. Gràcies. Bé, sense voler-me enrotllar gaire, us explicaré que quan jo era petit, el meu avi sempre m'explicava que després de la guerra s'havia passat durant molts mesos i fins i tot anys menjant raïm podrit i pa negre. I jo no ho entenia, perquè clar, a mi al col·le em deien que la guerra era molt dolenta, però mai ningú em va explicar què hi havia després de la guerra. I clar, jo no entenia perquè el meu avi menjava el raïm podrit després de la guerra i no durant la guerra. Doncs aquest poema no parla de la guerra, parla del que va ser pitjor, la postguerra. I nosaltres som joves per dir-ho, però crec que aquí hi ha algunes persones que potser ho van viure. El problema era que segurament a l'escola ningú ens va explicar que després de la guerra a Catalunya va venir una cosa molt pitjor. I per sort aquest poema de l'Estellers ho diu. I si dic tot això és perquè trobo interessant adonar-nos que després d'haver passat 70 anys, 80 anys, gent jove com nosaltres estem interessats per temes d'aquests, de la nostra pròpia realitat.